Noies i nois, aquí teniu un diccionari ben curiós. El Diccionari de les Religions. Per què hi ha un arbre a la portada? Quins fruits més estranys! Hi ha mans de molts colors. Què representa aquest ocell blanc que hi ha al tronc? Si heu sabut respondre a aquestes preguntes, o si us n'heu fet encara més, vol dir que esteu preparats per aprendre un vocabulari que cada dia es fa servir més a Catalunya. Apropem-nos a les religions i les seves creences. Busquem divinitats i les persones que ens guien per trobar-les. Entenem els cants, pregàries i lloances dels llibres sagrats. Descobrim què són els ritus i per què es fan. Esbrinem quines són les festes i celebracions. Fixem-nos en els llocs de culte i les seves ciutats sagrades i gaudim de la diversitat amb admiració i respecte, perquè cada religió té uns orígens culturals diferents i una manera diversa d'expressar-se, però totes tenen un mateix tronc, un desig de pau.